Puigpelat. En aquest municipi de l'Alt Camp de 1.100 habitants va néixer l'Alice Vidal. Aquesta plaça aquí a l'entrada va ser on, acompanyat del seu germà gran, l'Ivan, va començar a jugar a futbol. Quan tenia 11 anys, el futbol base del Barça es va fixar en ell i van arribar les primeres anècdotes. Em venen a buscar amb taxi, clar, jo em vaig quedar com a parada, em va sorprendre que el vinguessin a recollir. Dic, no m'ho crec, m'estàs prenent el pèl. Que sí, que em venen a buscar amb taxi. Llavors el següent dia va fer parar el taxi davant de la botiga, em va cridar, em va fer sortir i em va dir, mira, el taxi i el taxista. El primer equip del nou jugador blaugrana va ser l'Escola Valls Futbol. Albert Martínez va ser el seu primer entrenador quan l'Aleix només tenia 4 anys. Aquesta és una de les primeres fitxes que va tenir. Ja apuntava maneres de ben petit. Bueno, es veia que era un coet. O sigui, ella la qualitat més bona que tenia és que la conducció era impressionant. Vull dir, era un xiquet que conduïa molt ràpid, perquè era molt ràpid. A Valls va començar la seva història amb el futbol, però quan estava jugant aquí a Reus va haver de compaginar la feina en aquest taller de serigrafia amb el futbol. L'Aleix jugava en el juvenil del Reus quan es va haver de posar a treballar. Els seus excompanys repassaven la premsa en què el nou defensa blaugrana acaparava les portades. Era molt jovenet, però bueno, doncs, molt normal, com qualsevol xaval jove i amb ganes. O sigui, s'hi posava la feina, feia la feina que li va tocar fer. A Riudoms hi viu el seu germà gran, l'Ivan, a qui està molt unit. L'Ivan regenta un bar a la plaça de l'Església. Una de les persones més satisfetes del fitxatge de l'Aleix pel Barça és la seva mare, Carme Parreu. Fitxar pel Barça era un somni. És el millor que pot passar a qualsevol xiquet, qualsevol que comença a jugar a futbol. Les seves aspiracions són aquestes, arribar al màxim. I per mi, no sé, arribar al Barcelona ja és el màxim. I el principi d'una cosa molt bonica que esperem disfrutar-la molt de temps i amb molts títols, que continuïn els títols pel Barça.